El senyor sentit comú. Estimats amics i amigues, lamento amb tota l'ànima haver-vos de comunicar la inesperada mort del nostre estimat i gran amic de tota la vida, el senyor sentit comú. El senyor sentit comú va conviure entre nosaltres durant molts anys. Ningú sap exactament del cert l'edat que tenia, ja que les dades sobre el seu naixement fa molt temps que es van perdre entre les fulles de la vida i la burocràcia. Serà recordat, això sí, per haver sabut cultivar lliçons tan valuoses com l'ètica com a principi bàsic, l'ordre i la neteja, la integritat, la puntualitat, la responsabilitat, el desig de superació, el respecte a les lleis i els reglaments, el respecte pel dret dels altres, l'amor a la feina i els esforços per estalviar i gastar, d'acord amb les necessitats. El senyor sentit comú va viure sota dues simples i eficaces consignes. No gastis més del que guanyes i els adults són els qui han d'estar al càrrec dels seus descendents, no a l'inrevés. El senyor sentit comú va perdre terreny en la nostra vida quotidiana fa molt de temps, però ara recentment es va agreujar, just quan els adults van atacar directament la comunitat de l'ensenyament, només per la falera d'intentar disciplinar els seus ingovernables descendents, on ells van fracassar. O, senzillament, quan es van confondre els drets humans amb no castigar la delinqüència, llevant-li autoritat a la justícia i als funcionaris d'ordre i seguretat. El senyor sentit comú va perdre el desig de viure quan els mitjans de comunicació van vendre la seva ploma al millor postor, perdent, d'aquesta manera, l'ètica per fer callar la veritat, donant pas a l'escàndol de la faràndula i a la informació incompleta i tergiversada. La mort del senyor sentit comú va ser precedida per la dels seus pares, la veritat i la consciència, per la de la seva dona, la prudència, per la de la seva filla, la responsabilitat, i per la del seu fill, la raó. Pèrdues totes elles irreparables i insubstituïbles. Malgrat tot, li sobreviuen els seus 3 germanastres. Només reconec els meus drets. Els altres en tenen la culpa i sóc una víctima de la societat. Malauradament, no hi va haver gaire assistència al seu funeral. De fet, el poc interès que aleshores despertava ja el senyor sentit comú va fer que molt poca gent s'assabentés de la seva mort. Potser, com ell desitjava, ens va deixar sense fer gens de soroll. Si ets dels que encara recorda el nostre estimat senyor sentit comú, sisplau, ajuda els altres perquè el recordin. En cas contrari, uneix-te a la gran majoria i no facis res. És per aquesta raó que els éssers humans es divideixen en 2 bàndols. Per un costat, els qui estimen i construeixen, i per l'altre, els qui odien i destrueixen. De quin costat estàs tu? Cap on creus que es decantarà finalment la justa balança? Tot i això, sé que el trobarem a faltar. Ens deixa orfes de racionalitat amb un buit molt difícil d'omplir.